Hola, bon dia, com estem? Jo per així estem passant per Dorbe, que és un poble que ja ha abandonat, mireu. Així es pot veure el campanar i un poquet el poble per dins. Res, el vídeo d'avui és un poc per a dir que hem passat l'Equador, portem uns quants quilòmetres de més, ja durem uns 450, de 450 a 475, així que estic molt content. I res, en primer lloc donar les gràcies a Chechu Obrer de Gamusinos BTT de Villena, que va fer un projecte semblant i va ser ell el que em va assessorar i em va ajudar un poc en com utilitzar la plataforma i com fer-ho, no? Com donar-li forma. I després també parlar un poc de per què ha sigut en la Fundació Trèvol, no? En la Fundació Tutelar Trèvol, doncs perquè és una fundació que treballa amb persones amb diversitat funcional, que fa uns anys, també gràcies al Fred, no? Vaig començar fent el voluntariat i això va marcar un poc la meva trajectòria professional, no? D'alguna forma. I també per visibilitzar, no? Visibilitzar aquest col·lectiu i per dir que encara queda molta feina, que realment s'està fent una bona tasca, però que d'alguna manera la inclusió real encara no existeix. No existeix una inclusió real i una acceptació en l'educació realment, en molts àmbits, en la socialització, en el món laboral, en la seva sexualitat i en moltes altres coses, no? I un poc el projecte este va també perquè es veja tot això i perquè sàpiga que encara queda molta feina. Tot això naix a través d'un projecte individual, clar, que era com un somni i una aventura que ja li estava pegant feia voltes, feia anys, i res, un poc dir això, que estic molt content, que estic en ganes, que esto ja podeu veure és preciós, i res, i donar també les gràcies de forma molt directa a Guillermo i a Carol de la Fundació, que són els que realment estan fent tota la tasca de un poc de donar-li forma i de que tot això vos arribi a vosaltres d'una forma molt artística, estan ficant-hi paraules molt boniques a 4 coses que s'envie i estan fent muntatges de vídeo, ficant fotos, així que moltes gràcies també a vosaltres. I res, i a tots els que esteu col·laborant i res, seguirem caminant a veure que anem veient per ací, vale? Que tingueu bon dia, adeu a tots. Ah, per cert, avui és l'aniversari de la meva germana Eva, felicitats, adeu, adeu.